Hola, què tal, nens i nenes? Com esteu? Ja tornem a ser aquí per oferir-vos un altre conte des de la Biblioteca Joaquim Pauxell. I abans de començar el conte, ja ho sabeu que el que m'agrada molt fer és obrir una espelma que ens farà companyia tota l'estona del conte. Vosaltres a casa també podeu fer el mateix. Ja la tenim aquí. I ara aquí ens falta en Perot, va, cridem-lo, Perot. Vinga, va, que els nens i nenes ja t'esperen. Ja el tenim aquí, mireu-lo. Hola, Perot, bon dia. Què tal? Mira que els nens i nenes et poden saludar. Hola, bon dia, bon dia. Li cantem la seva cançó? Vinga, va, tots plegats. Saluda, Perot. Va. Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot, molt bé, molt bé. Vinga, què m'està dient? Espera que en Perot em sembla que em vol dir una cosa. Ah, molt bé, molt bé. Val. M'ha dit que el conte d'avui que us digués que em sembla que us agradarà molt. Jo dic el que m'ha dit en Perot. Espero que sigui així. I quin conte us explicarem avui? Mireu, el nostre protagonista del conte d'avui és un animal que viu al fons del mar i que té moltes potes. Endevineu, qui serà? Doncs sí, penseu, un pop. Sí senyor, mireu, aquest. Aquest és el protagonista de la nostra història d'avui, l'Emili. Aquest conte, el Pop Emili, és d'en Tomi Ongere i de l'editorial Calandraca. Així és que, nens i nenes, preparats que comença la història d'avui. La història d'un pop que es diu Emili. Preparats, llestos, ja! Mireu, aquí el tenim, el nostre protagonista, l'Emili, un pop de color verd. Un dia, el capità Samofar, un cèlebre bus, es passejava pel fons del mar, quan, de cop i volta, se li va aparèixer un tauró d'aspecte ferotge i terrible. El tauró va voler atacar el capità Samofar, però un pop de molt bon cor, anomenat Emili, el va salvar posant-li una pedra enorme a la boca de la bèstia. I després l'Emili va portar amb molta cura el bus cap a la superfície. Quan va recuperar el sentit, el capità Samofar va estar tan agraït que va donar la mà al seu salvador i el van convidar a anar a viure amb ell. El pop Emili, tot primera, no sabia pas si contestar que sí o que no, però va pensar, si un amic t'ofereix una proposta, potser val la pena acceptar-la. I així va ser quan el pop Emili se'n va anar a viure a casa del capità Samofar. I el primer que va fer el capità Samofar va ser omplir una enorme banyera d'aigua salada perquè l'Emili hi pogués descansar i dormir. El capità Samofar va continuar amb la seva vida social. Li agradava molt anar de festa i així va ser com també va portar a l'Emili a les seves festes. El que no sabia el capità Samofar era que l'Emili era un gran músic. I així va ser com l'Emili va esdevenir l'ànima de totes les festes on el capità Samofar el portava. Perquè l'Emili tant sabia tocar el piano, com l'arpa, com el violoncel, com el tambor, les maraques o la pandereta. Tots els instruments se li donaven prou bé. Però, esclar, l'Emili era un pop. I els pops, què els agrada? El mar. Trobava a faltar el mar.
I així va ser com el capità Samofar, esforçant-se molt, va aconseguir trobar una feina de socorrista a la platja del Popel pel nostre amic, el Pop Emili. Mireu-lo. I així va ser com el Pop Emili, a dalt d'una gran cadira i amb la seva ullera de llarga vista, va passar tot l'estiu vigilant que tota la platja ningú es trobés en perill. Li agradava molt als nens en el Pop Emili i els ensenyava sovint a nedar. I també estava a l'aguait quan les onades eren molt i molt grans de que no hi hagués cap perill ni cap ensurt. Quan els banyistes s'allunyaven massa, els salvava. De vegades n'agafava fins i tot 4 de cop amb els seus tentacles. Ja podeu pensar que l'Emili es va convertir en el protagonista de la platja aquell estiu. Tothom l'aclamava i tothom es volia fer fotografies al seu costat. Al mig de la sorra, el Pop Emili causava sensació. A tothom li encantava veure'l fer les formes més i més diverses, de cadira, de trineu, de cotxe, d'unicorn, de brau, d'ocell i d'elefant. L'Emili, amb els seus tentacles, sabia fer 1001 formes que deixaven a tothom ben bocabadat. Quan tenia el dia lliure, l'Emili es recordava del seu amic, el capità Samofar, i anava a nedar al seu costat, de la llanxa de policia on treballava. Una tarda van aturar un vaixell una mica sospitós. L'Emili, que era molt espavilat, de seguida va descobrir que hi havia unes caixes una mica sospitoses amagades a dins d'una xarxa a sota de l'aigua. I què va fer el Pop Emili? Va anar a comunicar de seguida la seva troballa a la llanxa de policia, que va abordar el vaixell dels contrabandistes. Els dolents, en veure que s'acostava la llanxa dels policies, van saltar a l'altre costat i entre ells va començar una lluita esgarrifosa. Llavors, finalment, el vaixell dels dolents va marxar ben de pressa, i quedant-se el Pop Emili en la llanxa de policia amb el capità Samofar mig malferit. L'Emili, però, va pensar que havia de fer alguna cosa i de seguida va trobar la solució i va saltar a dintre l'aigua corrent, nedant ben i ben de pressa a darrere de la llanxa dels dolents, mentre disparaven els agents. L'Emili els va empaitar i va aconseguir aturar la llanxa enrotllant unes algues verdes i molt llargues a l'hèlix de la llanxa dels dolents. Llavors va atacar els bandits i els va prendre la metralladora, així com si res. El Pop Emili era molt valent. El valerós Pop va aconseguir apuntar els contrabandistes que es van rendir. Després, subjectant un parell de presoners amb els seus molts tentacles, va anar cap al port, a poc, amb la llanxa dels contrabandistes. Allà, quan
van arribar, tothom l'esperava i li van retre un gran homenatge per la seva heroïcitat. La policia va posar el nom d'Emili al seu nom vaixell, però el Pop trobava a faltar la seva vida de tranquil·litat al mar i volia tornar-hi. Trobava a faltar els seus amics, els pops, les balenes, els peixos, els dofins, els crancs. Trobava molt a faltar la vida a sota el mar. Els seus amics li van organitzar un sopar de comiat i li van fer un munt de regals. El Pop Emili els hi va restar molt i molt agraïts, però va decidir que era hora de tornar cap al seu lloc, cap al fons del mar, a viure al racó de la seva cova, on allà s'hi trobava molt i molt bé. I sabeu què? Doncs mireu, sempre que el capità Samofar volia veure el seu amic, es posava el vestit de bus i baixava a fer-li una visita. Una visita, i sabeu com passaven l'estona? Jugant a escacs, que era un joc que havien après junts quan es van conèixer, i així passaven llargues i llargues estones. I ja ho veieu, ni la profunditat del mar no va poder separar el nostre amic, l'Emili, l'heroi, dels 8 braços i del seu amic, el capità Samofar. I sempre més van ser amics. I nois i noies, nens i nenes, aquí s'acaba la història. La història del Pop Emili. Vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat. Aquest conte ja s'ha acabat. La història del Pop Emili, d'en Tommy Ungerer i de l'editorial Calandraca. Vinga, ja està la història d'avui del Pop Emili. Us esperem que us hagi agradat. I ara, abans d'acabar, si us sembla, bufem l'espelma. Vinga, esteu preparats? Va. Vinga, va. Però tu també, va. Bufem l'espelma. Va, a la 1, a les 2 i a les 3. Vinga, adéu-siau, nens i nenes. Fins la propera. Cuideu-vos molt, un petó.